Mai més es tornarà enrere. Jo crec que des del 2012 mai més es tornaria enrere, i ja es va confirmar, però des de l'1 d'octubre aquest poble mai més tornarà enrere. Vull dir, s'ha arribat a un punt que és de no retorn, i això fa un temps era molt fàcil d'acabar-ho, no estaríem on som. Hi ha molta gent que diu, oh, aquest no ha sigut mai independentista, però és que és precisament la gràcia de l'independentisme, perquè la gent se n'està adonant que en aquest país no hi ha manera de seguir-hi, que estàs parlant amb una persona i li estàs dient, mira, que vull això, vull això, vull això, i la seva resposta és pagar ton àvia, vull dir... Ara que t'has donat compte que l'estat espanyol no ha superat el franquisme, probablement la millor manera d'escapar d'un estat totalitari és incorporar-te a un nou estat que neix essencialment demòcrata. Desgraciadament, perquè s'ha vist d'una manera violenta, ens hem adonat que és que en Espanya no hi ha res a fer. O sigui, aquí o muntem un estat o aquests ens suprimeixen. O sigui... És, després de 40 anys es demostra l'estat espanyol irreformable, construïm un estat on les garanties, els meus drets civils i els drets humans siguin absolutament respectats, i resulta ser que això li diem Catalunya. I el país, guanyi qui guanyi les eleccions del 21, ja ha canviat la mentalitat, el marc mental, el fet de sortir al carrer, el fet d'estar una assemblea cada setmana. Jo crec que això és superpositiu, no? I això es pot extrapolar en tants àmbits de la nostra vida. Actualment ens trobem amb un límit jurídic. No som res. No som absolutament res. Sobre el paper som una regió del Reino d'Espanya, perquè actualment l'autonomia... Però per mi, si més no, som una república, i per mi moltíssima més gent que es va declarar... Una altra cosa és que s'implementi la república. La República d'Irlanda, des que es va declarar fins que es va implementar, van passar anys. A Barcelona aquell dia, i moltes ciutats del país, no? Perquè va ser espectacular tot el país, ostres, és veritat que feia olor, era un dia agradable, un dia de sol, no? I semblava una primavera i feia olor república, no? La veritat és que ho respirava dels carrers i era molt emocionant i molt emotiu, no? I també era hi havia un punt, doncs, de superar conjuntament una situació molt dura que havia estat el dia 1. I era evident que allà també hi havia una voluntat de construir, no, el germen de construir alguna cosa que jo crec que és irreversible. Sí, jo crec que sí que som república. Ara mateix estem en un punt de no retorn. Això l'octubre ho ha vist tota la població de Catalunya. Jo crec que l'independentisme s'ha reafirmat en això. El que passa és que aquesta república el que ens fa falta és construir-la, defensar-la i construir-la, i estem en aquest punt, jo crec. Per tant, l'objectiu pel qual va néixer l'Assemblea ja s'ha complert. La república ha estat proclamada. El problema és que ara descobrim que no n'hi ha prou en proclamar una república, cal implementar-la i cal defensar-la. Nosaltres hem proclamat la república, no s'ha fet efectiva perquè som un país ocupat que intenta desfer-se d'això. Nosaltres, evidentment, com no pot ser d'una altra manera, donem per proclamada aquesta república, i el que entenem és que estem en un estat d'excepció en el qual l'estat espanyol ha pres el control. La república va ser proclamada. I això, jo crec que la discussió sobre això és estúpida. S'ha obert una crisi, s'ha fet un pols, s'ha denunciat, s'ha fet treure la careta amb un sistema, diríem, indigne, amb un sistema hipòcrita, amb un sistema que parla de democràcia i amaga un autoritarisme i amaga uns interessos creats de poders econòmics i amaga una antidemocràcia real i una violència estructural màxim. No? Li hem tret la careta. Molta gent que fins ara es pensava, oi, que bé que estarem a la Unió Europea, i ara estan esbarats pensant per quina mena de context polític és aquest. Home, això jo crec que hem de procurar que no es tanqui. Que ara molta gent s'està qüestionant el projecte de la Unió Europea, i això és un pas endavant molt, molt positiu, no? De que hem de tindre un debat, i s'ha de tindre un debat sobre la Unió Europea. El punt de vista, de fet, jo recordo que a vegades s'havia tret el tema de la Unió Europea anys anteriors i era la Unió Europea ni tocar-la, i ara la gent s'ho està qüestionant, i al CDR la gent parla i
qüestiona la Unió Europea. Per tant, és una cosa molt positiva, malgrat el que s'acabi dient al final, que cadascú tindrà la seva posició. Però és això, no? La mirada àmplia, i anem a tindre debats correctes sobre les coses. Jo crec que el que està passant a Europa, al final, és a dir, Europa no és que tinga mania o tracte mal als catalans, és que té mania i tracta mal als ciutadans. Aquesta, jo crec que Europa el que té una por tremenda és a un país on el poble governa. Això sí que li té una por brutal. A veure que n'hi ha un país on el poble mobilitzat fa que la classe política prengui unes decisions determinades al risc fins i tot de la seva vida, no? I això sí que els provoca una temor esgarrifosa, no? A Europa, les institucions europees jo crec que tenen molta por del que s'està produint a Catalunya. Moltíssima por, perquè és l'empoderament de la població i el qüestionament del per què. Per què el Tribunal Constitucional ataca legislacions pròpies del Principat de Catalunya que afavoreixen la població, com pot ser la llei contra la pobresa energètica, per respectar i per afavorir els interessos d'uns lobbies? Més enllà de que sigui una llei catalana o no, el substracte és aquest. Hi ha uns lobbies energètics que no volen permetre això. Aquests lobbies tenen la seva base a Brussel·les. Brussel·les fa la transferència amb portes giratòries cap a Madrid. I aquí, per pressió popular, un Parlament, per primera vegada des de la reinstauració borbònica, fa cas a la població i es veu obligat per la pressió social a aprovar una legislació en contra de la pobresa energètica. Aquest tipus d'iniciatives fan, tot i que no vull ser gaire èpic, però allò de que la por canvia de bàndol, sí, està canviant de bàndol. El món avui en dia, ho vulguem o no, per desgràcia, té aquesta centralitat del poder econòmic. No? El poder polític existeix, però està supeditat al poder econòmic, i això és la gran crítica, i aquí podem citar de nou doncs, el Capital del segle XXI, del Thomas Piketty, com un economista que no és precisament d'esquerres, o massa d'esquerres, però que ell ho ha deixat clar. Amb el grau de desigualtat que hi ha al món avui en dia, aquest grau de desigualtat no que hi podia haver, que el que ja hi ha és incompatible amb la democràcia. Per això parlo quan dic que el poder, avui en dia hem de parlar de poder econòmic, no de poder polític, perquè poder polític ha de fer un gran recorregut per treure's de sobre, ha de qüestionar el sistema econòmic per poder exercir com a tal. Perquè si no el qüestiona, està permetent una concentració de capital tal que a la pràctica es fa inviable l'exercici polític sense estar sotmès a aquests poders econòmics. Aquesta Europa és un reflex d'una situació que s'està produint, que és tensa, i que el cas català s'ha d'emmarcar en aquesta situació, que és la destrucció de lo que havia estat l'arquitectura institucional d'Europa amb la conversió de la Comissió Europea, sobretot en l'època de Barroso, però ara clarament en l'època de Juncker, en un apèndix dels estats. És a dir, es dona una situació en la qual a Brussel·les es marquen les polítiques, però no n'hi ha polítics, i a les capitals n'hi ha polítics, però no es marquen les polítiques, amb la qual es crea un feixisme postmodern. N'hi ha una il·lusió de democràcia, perquè jo puc votar qui és el meu primer ministre, però aquest primer ministre no pot fer res, perquè les decisions polítiques les prenen a Brussel·les bàsicament unes persones que no han estat escollides i sobretot que no responen a un mandat democràtic. Aquesta és la greu crisi que hi ha a Europa. Si la república no es materialitzarà per un reconeixement a nivell d'Europa, Europa no en reconeixerà que és una Europa de les elites, és una Europa dels pactes, és una Europa que deixa el mar Mediterrani allí plena de persones refugiades. La Unió Europea també deixa molt que desitjar i no seria la Unió Europea que voldrien molts dels catalans. Segurament hauríem de canviar moltes coses, començant per la rebuda que tenen els emigrants i la gent que busca refugi a la Unió Europea. Començant per això, que s'hauria de canviar. Que aquesta mateixa Europa és la que se'n va dormir tranquil·lament cada nit, sabent que n'hi ha uns quants centenars de persones morint-se al Mediterrani, que és la mateixa Europa que menys té i es burla del referèndum grec i sotmet els ciutadans grecs a un procés de pauperització en base a unes polítiques d'austeritat bestials. És la mateixa Europa
que col·loca dos primers ministres italians seguits sense que els hagi votat ningú. Una Europa que veu cada dia moren centenars de persones ofegades al mar i li és absolutament igual. S'ha de preocupar perquè aquesta tieta sobiranista no pugui votar? A Europa li som absolutament igual. Vull dir, la independència, o ens la fem naltros, o no es farà. La història mai, un procés d'avenç social, s'ha donat des de dalt, mai. No hi ha hagut cap, tots han vingut des de baix. Això ho sap el poder, diguéssim. I per tant, aquesta façana de legitimitat i de justícia, malgrat sigui una injustícia flagrant, la façana de justícia li és fonamental en aquest poder. I aquí a Catalunya ara això té una esquerda.